A Capdepera, on celebren la Fira Medieval. El poble s'engalana per fer tornar a l'edat mitjana. I anem en directe a la nostra companya Margalida Riera. Bon dia, Margalida. Ja està tot preparat a Capdepera? Bon dia a tots. Ja és a punt aquí el mercat medieval de Capdepera. Els primers visitants estan recorrent ja les 130 paradetes i poden veure la feina que fan els més de 40 artesans que enguany hi participen. A hores d'ara, l'olor, el color i un ambient molt especial omple ja la vila. Tot i que s'inaugura oficialment aquest cap vespre a les 6, els primers visitants han arribat a les 10 del matí. Centenars d'escolars han vengut aquí al mercat medieval i han pogut participar en tallers de terrissers, bijuteria i fins i tot han après a fer-se el seu propi berenar. Centenars d'escolars han encetat avui el mercat medieval de Capdepera. Els visitants més tendres s'han passejat de pres per la fira. Va ser el paseo por aquí, por el mercat medieval, enseñarle los kioscos, los saltimbanquis. Hem passat un bar ofer, o no? No, va ser de fer pinces dins els dits. Molts infants han pogut participar en tallers com els dels terrissers i experimentant les mans, els oficis i l'artesania. Ho han d'aplanar amb el rotllo i després ho han de fer una forqueta o algo per fer la forma. Jo crec que és bastant important pel nostre poble i després fer-te conèixer quina és la feina d'un artesà i nosaltres podem participar així en tallers i està molt bé. Danses, cercaviles, artesania i animació. També han après a fer collars i penjarois. Que hem anat aquí en autobús i per fer aquesta pulsera ens ha ensenyat que era fàcil fer aquesta pulsera. Agafam aquests botons i les ficam per les... Sí, per els filets ho ficam. La gent gran de Capdepera també participa en un taller de la tradicional llata. Fem la llata primer i llavors després la cosim i primer fem els brins, tots ens ho farem. Hotels de Capdepera i de municipis propers aprofiten el ganxo del mercat medieval per fer ofertes de cap de setmana a gent de l'illa. Fa 5 anys que fem aquestes ofertes i van adreçades principalment a la gent de Mallorca. Una bona manera de gaudir d'aquest mercat medieval. Oportunitats n'hi ha durant tot el cap de setmana perquè la fira acaba diumenge vespre. El mercat de Sant